La nostra illa. Mallorca resumeix l'essència del Mediterrani, la seva flora i fauna, els seus paisatges, els seus capvespres vermellosos, tot això sota l'encant natural de la pedra i l'aigua. El seu fons marí és un formiguer de vida i aporta, sens dubte, la major riquesa de les nostres illes. Fa 15 anys va néixer Palma Aquarium per a fomentar la comprensió i admiració per la bellesa del món marí, per a crear observatoris i reproduir la riquesa dels oceans de tot el món, posant especial interès en la nostra mar mediterrània. És per això que des de fa 15 anys Palma Aquarium posa la bellesa de la mà a l'abast de tots els públics amb la clara intenció de despertar consciència i així fer del nostre planeta un lloc millor. Des de llavors fins ara, Palma Aquarium s'ha convertit en la llar de moltes espècies, com ara peixos tropicals i mediterranis, tortugues, taurons, cavallets marins, meduses i molt més. Multitud d'animals ens esperen per a permetre'ns aprendre i observar els majors secrets dels nostres oceans. A més, alberga la major i més variada col·lecció de corals vius d'Europa, acostant l'oceà i els seus encants a milers de visitants. Així mateix, Fundació Palma Aquarium per a la Protecció del Medi Ambient s'ha convertit en un model en la divulgació i conscienciació de la societat balear, en la necessitat de cura dels nostres ecosistemes marins, sent referents a les Balears en projectes i labors de conservació i recuperació d'espècies, treballant braç a braç amb multitud d'iniciatives públiques i privades a tal fi. Fa 15 anys, Palma Aquarium va emprendre un apassionant viatge per a compartir i ensenyar la bellesa del món marí i desitgem que la societat balear continuï ajudant-nos per molts anys més. Palma Aquarium, connecta amb l'oceà.